La tesi tracta sobre la reafirmació política de Falange als anys 50, particularment entre els anys 1951 i 1957, el que jo anomenaria els curts anys 50. La meva perspectiva d'estudi d'aquesta temàtica ha estat des de la història política. Podria haver-la tractat des d'econòmica, social, però vaig preferir centrar-me en la història política. Aquesta reafirmació té una sèrie d'exemples, grans exemples paradigmàtics sobre els quals m'he centrat. I aquests exemples parteixen d'una recuperació del Ministerio de la Secretaría General del Movimiento l'any 1951. I són els següents. En primer lloc, la celebració del primer i únic Congreso Nacional de la Falange l'any 1953. En segon lloc, el projecte intel·lectual i cultural oberturista dels anomenats falangistes comprensivos entre 1951 i 1956. I en tercer lloc, l'intent de José Luis de Arrese, com a ministro secretario general del movimiento, d'assolir l'hegemonia directament total a la Falange entre el 1956 i el 1957. Les raons per les quals vaig decidir iniciar aquesta investigació són dues. Una és, en efecte, el meu interès personal sobre el tema. Ja havia realitzat un treball de fi de grau sobre les relacions internacionals entre Espanya i Alemanya durant la Segona Guerra Mundial i el tema del feixisme sempre m'havia interessat, en particular el feixisme espanyol, i evidentment aquest interès personal hi ha estat. Però també l'escassa presència historiogràfica fins als darrers anys d'estudis sobre aquest tema, d'estudis sobre la Falange dels anys 50 en particular. La raó per la qual aquests estudis han tingut una escassa presència parteixen d'una posició que, si bé s'ha desenvolupat molt, és molt simple, que és que el feixisme europeu, la derrota del feixisme europeu a l'any 1945 és extrapolada al feixisme espanyol, a la Falange. Per tant, en base a aquesta lectura, es considera que Falange passa a ser una rèmora política del que va ser a principis dels anys 40 o, si més no, una força secundària en el règim. Amb els anys sí que s'ha desenvolupat un progressiu interès en el falangisme de l'era postfeixista i en el franquisme tardà. S'ha començat a reconsiderar el partit a partir dels anys 50 i en aquesta reconsideració jo he inscrit la meva investigació. Per mi, la Falange és un objecte d'estudi molt interessant per tres raons de pes fonamentals. En primer lloc, perquè Falange va ser una font de doctrina, de discurs de legitimació política i social de la dictadura a través de la seva ideologia, que era el nacionalsindicalisme. En segon lloc, perquè la Falange va ser una organització que proporcionava al règim unes institucions de control, d'enquadrament, d'organització, de mobilització, de presència social, i les establia en una relació simbiòtica, és a dir, de dependència mútua, amb el caudillo, que no podem oblidar, era el seu jefe nacional. Però, en tercer lloc i sobretot, perquè Falange va ser un organisme impulsor de potents projectes polítics, de present i de futur, al llarg de tota la dictadura. La meva recerca, en les conclusions que he arribat, ratifica aquestes consideracions a través d'una reactivació sense precedents que es produeix als anys 50. Falange, certament, es trobarà amb uns límits insuperables i amb fracassos notoris en les pretensions específiques que tindrà. Però aquests límits, en cap cas, la convertiran en secundària ni molt menys en residual. Per realitzar la meva investigació he recorregut a diferents referències historiogràfiques. En primer terme, no he pogut prescindir en absolut, com cap investigació hauria de fer, de la historiografia tradicional, podem dir clàssica, tant internacional com nacional, que, per la seva part, ha tendit a identificar majoritàriament el franquisme com un exemple de règim autoritari. I com a autoritari estem excloent que no ha estat ni feixista ni totalitari. I a la Falange com un partit dèbil, que tendeix a perdre influència, a burocratitzar-se. Sota la meva perspectiva, es tracta d'una lectura molt exigent i compartimentada del que va ser el feixisme.
En certa manera, sembla una visió excessivament de concret i no de conjunt, alhora que centrada potser massa, per la part que es refereix al franquisme, naturalment, en els anys 30 i 40. Tanmateix, aquestes referències han de ser citades. Stanley Payne, amb la seva història del fascisme espanyol, els articles que van generar una grandíssima influència als anys 80, com el de Juan José Linz, From Falange to Movimiento Organization, o de Juan Pablo Fusi, Franco, Autoritarismo y Poder Personal. I, evidentment, no podria ser d'una altra manera, he hagut de tenir en compte la gran obra de Javier Tusser, La dictadura de Franco. Aquesta historiografia tradicional, a partir dels anys 90, ha experimentat el creixement de les forces del contrapunt. S'ha iniciat, a partir dels anys 90, es va iniciar, una expansió, una diversificació, una renovació de les perspectives historiogràfiques que han permès començar a redibuixar amb documentació, perquè les obres clàssiques, si bé tenen una elaboració teòrica notable, encara mancaven de documentació que s'ha anat desclassificant i consultant al llarg dels anys, la naturalesa del règim, el paper de la falange i també la cronologia en la qual aquests aspectes eren tractats. La història social ha fet una gran aportació en aquest creixement per a l'estudi i la comprensió del partit únic en particular i del règim en general. Com Falange es relaciona i com influencia en la societat espanyola al llarg de la dictadura. S'han realitzat estudis sobre el Sindicato Español Universitario, per part de, especialment, Miguel Ángel Ruiz Carnicer, sobre l'auxilio social, per part d'Ángela Cenarro, amb la sonrisa de Falange, sobre el sindicat vertical, amb una tesi doctoral de notable qualitat, el acelerón sindicalista d'Àlex Amaya, o també l'ha tractat Francisco Bernal en el seu El sindicalisme vertical. Sobre l'enquadrament, el control social, la presència social i la legitimació del règim falangista, equivalent al nou ordre contrarrevolucionari però modern del Tercer Reich o la Itàlia de Mussolini, han estat importants en aquests aspectes les obres de Carme Molinero i Perejas, La captació de les masses, i el règim franquista, feixisme, modernització i consens. En aquesta línia, que per mi és molt fructífera, que tracta d'emmarcar la falange, la seva naturalesa i dinàmiques en el feixisme europeu, per mi han estat claus les aportacions en història comparada. El gran precedent va ser Gino Germani, sociòleg italià, que va posar sobre la taula les contradiccions molt semblants que hi havia entre el feixisme italià i el franquisme, alhora, tant en concret de socialitzar els joves, com, a més gran terme, mantenir un control social, que era la socializzazione politica dei giovani nei regimi fascista, Itàlia i Espanya. Recollint aquest testimoni, molts anys després, Luciano Casali també defensava una visió més flexible del feixisme. Cada feixisme té les seves particularitats, és cert, però tots s'interrelacionen. I això ho deia en el seu article Sui caratteri del feixisme espanyol. Més obres en història comparada rellevants, les de Julián Edicebo, un altre cop la Carme, Nou estat, nova política, nou ordre social, feixisme i franquisme en una perspectiva comparada, l'obra de Manuel Lof, que compara la malauradament tants cops oblidada dictadura salazarista, O nosso século é fascista, comparativa entre franquisme i salazarisme, la de Francesc Vilanova i Vilavadal i Mireia Capdevila, que documenten les relacions entre la Barcelona franquista i l'Alemanya nacionalsocialista, o fins i tot l'obra de Xavier Moreno i Julià sobre la relació diplomàtica entre el règim franquista i el Tercer Reich en temps de la Guerra Mundial. També n'han resultat rellevants en un estudi, i en aquest marc de reconsideració de la falange dels anys 50, les aportacions de Ferran Gallego i Francisco Morente en història cultural i dels intel·lectuals, que feren possible el feixisme espanyol, com Fascismo en Espanya, o els estudis de Jordi Gràcia i Ruiz Carnicer sobre les relacions entre cultura i franquisme, així com el sorgiment de les dissidències que van influir en la trajectòria de Falange. Igualment,
S'ha de notificar així, s'han realitzat avenços en l'estudi dels protagonistes, tot i que queda un gran camí per recórrer. Existeix un bon nombre de memòries i de recopilacions d'escrits i de discursos de grans personalitats falangistes, com José Luis de Arrese, Raimundo Fernández Cuesta, José Antonio Girón de Velasco, Javier Martínez de Bedoya, etc. Però encara manquen grans treballs biogràfics dels mateixos. Per exemple, de Arrese sí que existeix un treball biogràfic d'Álvaro de Diego, però es podria aprofundir molt en la trajectòria d'aquests personatges. Cita a part, crec que mereixen els progressos, i dic progressos entre cometes, en el debat sobre la naturalesa del règim franquista, que està vinculada a la rellevància del partit, perquè es tracta d'un debat que, si bé s'ha desenvolupat molt, no ha arribat a un consens historiogràfic ni probablement hi arribi mai, perquè és un debat molt encès i que els marcs teòrics diguem que estan bastant enquistats els uns amb els altres. Dins d'aquest debat hi ha evidentment l'estela de Linz, que he citat anteriorment, sobre Falange com un partit dèbil, artificial i fracassat que es desnaturalitza al llarg de tota la dictadura. Aquesta estela es manté viva i es manté activa. Més enllà de Tussell, autors com Glicerio Sánchez Recio o Álvaro de Diego mateix converteixen en matisos, això sí, la tesi d'una falange que acaba sent derrotada sense pal·liatius. Poden discrepar en el moment i en la forma, però no en la lectura final. Tanmateix, les altres posicions, encara que són minoritàries, van cobrant múscul i força documental. Gallego i Morente, especialment Gallego, en la seva darrera obra sobre el tema, que és l'Evangelio fascista, defensen i argumenten la naturalesa feixista del règim franquista. Però entenent la feixistització que es produeix des de, particularment al moment de la unificació, com una mutació irreversible de l'espai polític en què la dreta espanyola contrarrevolucionària salta. I, per tant, consideren que el règim franquista té una sola cultura política. Sí que és veritat que Gallego parla després d'una desfeixistització, perdoneu, la paraula és una mica, però és una desfeixistització sobretot formal, discursiva, perquè l'estructura del règim franquista, com sabem, acabarà sent la mateixa, roman intacta, i per tant aquesta mutació perdona. En una posició intermèdia trobem la d'Ismael Saz, amb la seva Espanya contra Espanya, en què defensa que el règim franquista no és feixista però es feixistitza, i que dins del règim sempre romandran dues cultures polítiques, la feixista i la nacionalcatòlica. La major part d'enfocaments, fins i tot en aquest debat, però encara estan massa centrats sovint en els anys 30 i 40. Fins i tot obres actuals de gran rellevància dedicades a aspectes concrets de la falange, com per exemple la tesi de Mercedes Peñalba sobre la Secretaria General del Movimiento, acaben als anys 40, no salten més enllà, que evidentment una tesi doctoral s'ha d'acotar molt, però segueix trobant-se a faltar aquest interès per aquestes etapes posteriors. Seria molt interessant fer estudis en aquest aspecte. Algunes obres més transversals i sobre el règim i sobre l'interior del règim en general, l'anatomia del franquismo o el movimiento nacional de Julio Gil Pecharroman, comencen a revalorar aquestes dècades que estan més treballades. També Espanya en los años 50, d'Abdón Mateos, que és una compilació d'articles, però tanmateix són articles que tracten els anys 50, cosa que s'agraeix, o Gobernadores, de Javier Tebas, Manel Rísquez, Martí Marín i Pau Casanellas. Dissidència i subversió, de Pere Jas, entre altres. Es comencen a canviar les coses, però, com dic, continua sent la dècada dels anys 50 la més oblidada. Els anys 50 són una dècada frontissa o una dècada central. A mi en realitat em sembla que se m'ha definit com una dècada amb molta més entitat de la que se li ha adjudicat i que ajuda a redescobrir una falange forta, una falange que s'adapta, una falange que té incidència, que té un paper fonamental i, com he dit, importantíssim, que té projectes polítics diversos i propis. Per a realitzar la investigació he recorregut a una metodologia, i aquesta metodologia, com no pot ser altra, és la recerca d'arxiu i de fonts primàries, i una tria documental i una anàlisi documental posterior. La meva recerca
s'ha centrat en diferents institucions de Madrid, de Pamplona i de Barcelona. Té 3 grans peus principals, per dir-ho així, i 3 d'altres més de secundaris. Ara passaré a comentar els principals. D'una banda està a la consulta que he fet a la Biblioteca Nacional d'Espanya. Per llegir, certament, algunes fonts secundàries, però, sobretot, recopilacions d'escrits i de discursos, que n'hi ha moltíssimes, de grans dirigents falangistes, com Raimundo Fernández Cuesta o José Luis de Arrese. També per accedir a fonts hemerogràfiques com els diaris Arriba, Pueblo, Ya i Siete Fechas. Sobre els escrits recopilats de Raimundo Fernández Cuesta o José Luis de Arrese, citar algun exemple, Continuidad falangista, al servicio de España o 30 años de política. Un totxo bastant important, però molt nutritiu a l'hora de trobar contingut. El segon peu, per dir-ho així, de la meva recerca ha estat Alcalá de Henares, a l'Archivo General de la Administración, per accedir a tractar la documentació que està en la secció de presidència. Aquesta documentació consisteix sobretot en dossiers informatius sobre el contingut del Congreso Nacional de la Falange i les assemblees prèvies que realitzen aquest congreso. Però també he trobat retalls de diari, algunes cartes, etc. I el tercer peu dels principals de la meva recerca ha estat a l'Archivo General de la Universitat de Navarra, Pamplona. Allà hi ha documentació d'especial interès. He consultat els arxius personals de José Luis de Arrese i de Diego Salas Pombo. He de dir que he tingut un enorme privilegi, gràcies a les gestions que la meva tutora va fer, per accedir a l'arxiu a fons personal de José Luis de Arrese, que està encara en fase de classificació i que he estat el primer investigador que ha pogut accedir a aquest arxiu i ha estat emocionant, adrenalínic, fins i tot m'atreviria a dir, perquè obrir per primera vegada dossiers i carpetes que no havien estat tocats des que les va tocar Arrese, ha estat per coses d'historiador. Es tracta d'un fons documental que Arrese va confiar en el seu llit de mort en el seu nebot i que el seu nebot va heretar amb la consigna que quan li va dir a Arrese, quan jo mori, cremeu tot. I el seu nebot li va dir que sí, però després no ho va fer i ho va deixar guardat allà a podrir-se als anys. I bé, la Universitat de Navarra ha fet moltes gestions per intentar aconseguir que aquests arxius passessin a la universitat i finalment imagino que a la posta de sol de la vida d'aquest senyor va decidir fer un acte de generositat i concedir-los i ha estat fantàstic poder-hi accedir. En aquest s'ha de dir que com que estava en primera fase de classificació, l'ordre era una mica caòtic, tu mai sabies que et podries trobar realment en una carpeta, però no he quedat gaire decebut. M'he trobat cartes personals i oficials de José Luis de Arrese, m'he trobat comunicats, informes interns del partit, un extracte del seu diari personal i també algunes fotografies. Fins i tot hi havia extractes bancaris que no em va ser possible reproduir i que no sé si després seran d'accés al públic, però en qualsevol cas, si ho són, seria molt interessant per estudiar l'economia privada de cada persona falangista, que també revelaria moltes coses. Sobre els 3 peus secundaris que he consultat, comentar que he accedit a l'Arxiu Municipal de Barcelona, a la Casa de l'Ardiaca, per consultar sobretot fonts del diari Solidaridad Nacional, que com sabem substituïa l'antiga Solidaritat Obrera. Vaig fer una comanda per internet a la libreria Siete Soles de Madrid, de Torrelodones, per adquirir un dels últims exemplars que haurien quedat a tot arreu d'una reproducció contemporània del propi partit de la Falange sobre el Congreso Nacional, on hi havia una recopilació dels discursos i de les conclusions del Congreso que m'ha resultat molt interessant tractar. També he anat a la Fundació Nacional Francisco Franco, on em va rebre el senyor Ortega Smith, per cert. Però, malauradament, per la meva decepció, no vaig trobar documentació gaire interessant, sinó fonamentalment documentació diplomàtica dels anys 60 i 70.
En qualsevol cas, és documentació que per altres investigacions futures no estaria de menys que em remirés i tornés a tractar. També vaig estar al Centro d'Estudios Políticos i Constitucionales sense trobar documentació rellevant. Aquestes coses també passen quan fas recerca. Ara passaré a parlar del propi tema que tractem aquí, que és la reafirmació política de Falange dins del règim franquista dels anys 50. Jo crec que per entendre per què es produeix una reafirmació, el primer de tot és imprescindible tenir en compte el marc internacional. Al 1945 hi ha una derrota del Tercer Reich, el feixisme europeu és derrotat i l'Espanya franquista automàticament passa a ser una excepcionalitat històrica. Com a tal, en un context europeu d'eufòria antifeixista, doncs Espanya és exclosa de la recent creada Organització Nacional... la ONU, disculpeu, les Nacions Unides, i es retiren els ambaixadors de la majoria de països. Clar, la dictadura franquista està completament assetjada, està aïllada, té un ostracisme gairebé absolut i decideix, per supervivència, iniciar una política de gestos per mostrar-se diferent als règims que han estat vençuts. Mesures institucionals, des d'autoconsiderar-se una democràcia orgànica, aprovar un foro de los españoles, una llei de referèndum nacional l'any 45, derivat d'aquest la llei de successió de l'any 47, col·locar un ministre moderat, per dir-ho així, entre cometes, com a ministre d'Exteriors, d'Acció Catòlica, abans d'Acció Catòlica, Martín Artajo. I, evidentment, això acaba afectant a la Falange, que és paradigmàticament la imatge del feixisme a Espanya, el partit. S'oculta la Falange, o se la pretén ocultar. La Secretaria General del Movimiento perd el rang de ministeri. Ja no és obligatori el saludo romano i fins a cert punt se la margina. Ara bé, sí que és cert que altres ministres falangistes com José Antonio Girón de Velasco conserven el seu espai a treball, Blas Pérez González a Gobernación o Raimundo Fernández Cuesta a Justícia. En certa manera, Falange no perd tot, evidentment, tota la seva presència en el govern i en el règim. La Guerra Freda, ràpidament, acabada la Segona Guerra Mundial, 2 anys després, a partir del 47, es presenta com una oportunitat històrica per al règim franquista de salvar-se com a bastió anticomunista. La tensió internacional de cara a Espanya es rebaixa i a partir de l'any 1948, de forma evident, el 1950 s'anul·la la resolució de condemna de la ONU i ja el 1951 retornen els ambaixadors. Per tant, els anys 50 comencen com un nou escenari i s'inicia el que jo anomeno la primavera falangista, jo i molta altra gent. Es produeix un canvi de govern l'any 1951 i en un context que certament ja també està iniciant-se una certa conflictivitat social, vull dir, tot s'aprofita per fer aquest canvi, però la qüestió és que en aquest canvi es recupera el rang de ministeri de la Secretaria General del Movimiento. I el revifament que Falange ja està experimentant des de l'any 49 es realitza a cara descoberta. Per què ho dic? Perquè des de l'any 49 ja es comencen a testimoniar inquietuds per tal de recuperar protagonisme i es comença a reclamar la revolució pendiente en els àmbits provincials. I Fernández Cuesta mateix ho cita en les seves memòries, com recordant aquell començament de la inquietud. Aquest revifament anirà a més exponencialment i trobarà el seu apogeu l'any 1953. Des de la cúpula del partit, dirigida per Raimundo Fernández Cuesta, s'iniciaran els preparatius d'un Magna Congreso Nacional del Movimiento, de la Falange, per celebrar el 20è aniversari de la Falange. Recordem, va ser fundada al Teatre de la Comèdia l'any 33. Aquest Congreso Nacional estarà precedit per congressos o assemblees, perquè ells en els menors els anomenen assemblees, comarcals i després provincials, que tindran l'objectiu de fer debats interns sobre la situació del partit i del règim en totes les seves vessants, política, econòmica, social i cultural.
les conclusions es traslladaran al nacional, és a dir, les conclusions als comarcals es traslladen als provincials i les provincials es traslladarien al Congreso Nacional. Jo he tractat dos d'aquestes assemblees provincials, l'una, la que es realitza a Santa Cruz de Tenerife, presidida per el més endavant, més reconegut i important, Carlos Arias Navarro, i la de Barcelona, presidida per Felipe Acedo Colunga, y clausurada por ni més ni menys que el vicesecretario general del movimiento, Tomás Romojaro. Tant en la premsa de Solidaritat Nacional com en el propi discurs de Tomás Romojaro es fa una referència explícita a Catalunya. Recordem que és un congrés provincial, però es parla de Catalunya. Evidentment, es cita José Antonio i es parla de Catalunya, però evidentment per ressaltar-la com a entitat a través de la unitat d'Espanya, naturalment. Hi ha coses que no canvien gaire. Algunes idees que apareixen en aquest discurs i en aquests actes, tant de clausura com de presentació per part de la premsa, són d'importància. Per exemple, el fet que Espanya està en construcció, que el partit ha de recuperar el seu paper polític i reduir el burocràtic. Literalment, Falange asume toda su responsabilidad de lo que se hizo bien y mal hecho. No se lamenta de lo uno ni de lo otro, sino de lo que no se hizo, debiendo haberse realizado. Això es diu a Tenerife. Per tant, arriba a la conclusió que s'ha de dur a terme una altra vegada la revolució pendiente. Evidentment també apareix un discurs de preocupació per la justícia social, sobre les classes productores, apareix a nivell com foc optimisme i naturalment una exaltació ultranacionalista del sentiment espanyol. Aquestes assemblees són, durant la seva realització al llarg de tot l'estat, al llarg de estiu, tardor del 53, són acompanyades amb abrandats discursos de reafirmació blava en actes oficials. Per exemple, la inauguració d'habitatges protegits a la Corunya, a Carballo, per part de Raimundo Fernández Cuesta mateix. I alhora també acompanyades d'editorials de premsa, com dic, amb to èpic. Per exemple, Arriba diu que Falange reafirma sin abdicar uno solo de sus ideales, sin retroceder una pulgada de sus sentimientos, sin cambiar lo más mínimo en la postura adoptada. És a dir, nosaltres hem passat per l'infern, però seguim aquí i seguim sent exactament igual que vam ser, nosaltres no hem sabut. S'acabarà celebrant el Congreso Nacional de la Falange, un cop fetes aquestes assemblees provincials, que serà entre el 24 i el 29 d'octubre de l'any 1953. Aquest Congreso Nacional tindrà un objectiu fonamental, que és reafirmar Fedjons dins l'estructura de l'Estat i reivindicar el seu paper com a òrgan polític inspirador en l'obra de govern del règim. En aquest humus d'objectiu fonamental trobem els objectius més abstractes, per dir-ho així, menys tangibles, que és cohesionar internament la Falange, conèixer els seus corrents d'opinió interiors i, evidentment, com he dit, retornar-li la plena visibilitat en la dictadura. Però després també tindrà objectius concrets, doncs examinar els treballs dels congressos provincials sobre un temari que, com podem deduir lògicament, està proporcionat per la Secretaria General, a través de comissions de treball que arriben a acords sobre els seus temes. D'aquí sorgeixen propostes que s'aproven, modifiquen o rebutgen en el ple del Congreso. I les comissions funcionen per ponències, designades per una comissió permanente que està formada per ministre secretari i personal designat pel mateix. Com podem veure o intuir, el sistema és un sistema complex. Té una estructura detallada i un reglament estipulat, però, aparentment, garanteix la possibilitat de qualsevol membre del Congreso d'opinar i votar lliurement i exigir l'obligatòria assistència a les comissions assignades a cada membre. És interessant que abans de començar aquest Congreso, Fernández Cuesta s'entrevista amb l'agència Reuters, Henry Buckley, la premsa internacional presta interès al Congreso, i nega rotundament la naturalesa feixista del partit. Recorrent precisament a la pròpia naturalesa ultranacionalista
que diu que és una aplicació, o sigui, que és d'exclusiva naturalesa espanyola, però que està present en tots els feixismes. Cuesta justifica dient que el sistema espanyol, el nacionalsindicalisme, el nuevo Estado, té raons de trajectòria històrica. Doncs vostès tenen un sistema liberal perquè és el que potser a vostès els funciona millor, però nosaltres tenim una experiència de més de 120 anys de liberalisme que ha estat un fracàs rotund i per tant el millor sistema per a Espanya és aquest. Es defensen la seva exclusivitat. Naturalment, Fernández Cuesta nega que es tinguin pretensions totalitàries perquè ens trobem en un context internacional postfeixista, no? Però no deixa de ser interessant citar, com a mínim, que parla que es pot treballar per l'Estat sense ser falangista i que això és una prova de la bona fe política del règim. I aquesta consideració a mi, com a mínim, em convida a parar-me a pensar què significa ser falangista realment, que és un debat encès entre els mateixos historiadors. Per tant, sobre aquesta justificació de Cuesta s'ha de prendre distància a l'hora d'adjudicar la categoria o la puresa del que significa ser falangista dins d'una immensa massa que el que de facto té és el carnet del partit. I ara bé, és realment l'hegemonia del partit únic allò que fa feixista un estat o és l'espai en què l'estat defineix la seva estratègia política i adapta els seus principis ideològics? Tornant al Congrés, en qualsevol cas, no va ser només important per les seves grans dimensions i la seva pompositat, sinó per la riquesa dels debats interiors que va tenir, que van ser seguits per la premsa. La premsa va notificar, va seguir, va pormenoritzar el discurs intern, intens, elaborat per part d'Eugenio Montes, escriptor falangista i periodista, i evidentment les seves 23 conclusions, convertides en base d'acció política. Aquestes conclusions parlaven absolutament de tot, per no extendre'ns, del paper de la falange com a contingut polític del règim, de la seva missió europea, de la seva missió social, de la preservació de l'estructura política de l'Estat, de la vocació política de falange, de la necessitat d'adoctrinar literalment a través dels mitjans, de la nova etapa que s'emprenia, etc. Totes aquestes conclusions, totes aquestes constatacions fan percebre les inquietuds i les ambicions que té l'organització. El Congreso Nacional va esdevenir un compromís polític conjunt i irreversible del nou Estado de Franco amb el seu jefe nacional, també per part del seu jefe nacional. Així ho va compartir Franco en el seu discurs de l'acte de clausura. El més gran que s'ha organitzat mai per part de la falange, amb la presència de 150.000 militants a l'estadi de Chamartín, segons fonts oficials del partit, però els vídeos impressionen també. Es confirmava que la dictadura tenia millor salut i que havia assolit una fita política, carregada de consignes i de simbologia. Ara posaré un fragment del Nodo on surt la situació que es vivia quan es va realitzar el Congreso Nacional i l'acte de clausura. En el 20º aniversario de la fundación de la Falange, afluyen a Madrid afiliados al partido que proceden de todas las provincias de España. Utilizan para ello toda clase de medios de locomoción, trenes especiales y autobuses. De la Castellana, frente al edificio de los nuevos ministerios, se establece el punto de la concentración. En la mañana del jueves 29 de octubre de 1953, una imponente masa humana acude al estadio de Chamartín, que es por su cabida uno de los mayores de Europa. Muchos de los falangistas participaron en la Cruzada y Guerra de Liberación, otros son excombatientes de la División Azul, y todos ellos se hallan unidos por su lealtad y adhesión a Franco y a las ideas que el movimiento nacional significa y representa. Este es el aspecto que ofrece el estadio. Con el mayor orden y disciplina han ocupado su sitio las representaciones de la Falange de las distintas provincias.
centurias del Frente de Juventudes y de la Guardia de Franco. En un altar levantado al efecto, se celebra la misa de campaña que oficia el obispo auxiliar de Madrid Alcalá, doctor Ricote. Esta misa es aplicada por el eterno descanso de José Antonio Primo de Rivera y de todos los caídos en la lucha contra el comunismo. El generalísimo es acogido a su llegada con grandes manifestaciones de entusiasmo. Acompañado de los miembros del gobierno y de las jerarquías, Franco atraviesa el estadio entre las ovaciones de los falangistas que agitan en el aire sus pañuelos. Saluda el generalísimo a cada uno de los ministros que esperan en torno de la tribuna. Durante varios minutos, Franco recibe las expresiones de afecto de los miles y miles de concentrados, a los que corresponde sonriente y lejos de debilitarse, la falange, dijo, ha adquirido dimensión universal. Ante España se abre una nueva etapa en la que todos los ciudadanos deben avanzar con paso más rápido hacia la vigorización y continuidad del movimiento nacional. Para asegurar su continuidad, añadió, ha de rodeársele de las defensas precisas para que adquiera carácter constitucional. La locución del señor Fernández Cuesta impresiona vivamente al auditorio, que le interrumpió en diversos momentos con sus ovaciones y que al final le acogió con una gran salva de aplausos. Hecho de nuevo el silencio, el jefe del Estado español y jefe nacional de la Falange dice que solo con el mantenimiento del espíritu combativo y la eficacia polémica y dialéctica de esta organización estará asegurado el porvenir de la patria. En la tarea de servicio a los intereses fundamentales de España, agrega, la Falange ha de caminar siempre en vanguardia. Al concluir Franco su discurso, vuelven a reproducirse los vítores y se agitan en el aire los pañuelos en un impresionante espectáculo de fervor nacional. Bé, ha quedat clar. Bastant. Bé. Paralelamente a toda... Hasta hace muy poco las principales calles de este país, barrios, estaciones de autobuses y el metro llevaban el nombre de José Antonio Primo de Rivera. Paral·lelament a aquest corrent de reafirmació del partit, entre el 1951 i el 1956 existeix un altre projecte intel·lectual i cultural, que és el dels falangistes comprensius. Ja el 1949 se sembra la primera llavor del gran debat que es tindrà a principis dels 50 a Espanya com a problema de Pedro Laín. Pedro Laín reclamava reconèixer l'espanyolitat de l'enemic al qual s'havia fet la guerra i la necessitat d'integrar-lo per tal de poder modernitzar Espanya després. Calia incorporar els vençuts en un projecte engrescador. Ràpidament va tenir la resposta per part de l'integrisme catòlic de Rafael Calvo Seder com a exponent amb Espanya sin problema. Deia, contra qualsevol insinuació de laïcisme i de valors republicans, doncs mantenir la divisió entre vencedors i vençuts. Ja el 1952, Dionisio Ridruejo publicaria Excluyentes y Comprensivos, on altra vegada posaria èmfasi contra la divisió social entre vencedors i vençuts, per un futur inclusiu. Ridruejo deia, salvada Espanya, tots són espanyols i per tant tots mereixen el mateix respecte i consideració. Antonio Tobar reblaria el clau l'any 1953 amb lo que a la Falange debe el Estado. El Estado nos debe a nosotros, tot el que hem aguantat. I afirmava que, literalment, todo lo que tienda a excluir, a reducir, a recortar, a entontecer a los españoles no es falangista. En d'acord s'hi mostrava, amb els seus relatius motius, el mateix Manuel Fraga Iribarne, que en aquells moments era un jove falangista, i que publicaria Restauración o Revolución, ras i curt, a l'any 53. Amb aquest projecte intel·lectual i cultural, amb aquest corrent d'opinió, combregaria Fernández Cuesta, el secretario general del movimiento, i el ministre d'Educació, Joaquín Ruiz Jiménez, que posarien el focus d'aquest projecte en la universitat, que havia d'assegurar el relleu de les futures elits del règim. El relleu generacional per part de les futures elits del règim. Llavors, rectors, Pedro Laín era rector de la Universitat de Madrid, i professors com Dionisio Ridruejo hi donarien suport, evidentment, i considerarien que aquests joves inquiets, certament també, formats amb la ideologia de la Revolució Pendiente, havien de ser estimulats i havien de ser canalitzats a través del seu, el Sindicato Español Universitario.
Però ja a partir de l'any 1974, amb una visita de la reina Elisabet de Gran Bretanya a Gibraltar, doncs els estudiants els va caure la gerra d'aigua freda de la realitat a sobre. Van anar a protestar davant de l'ambaixada britànica a Madrid i van ser rebuts a cops de porra. Ells, la suposada punta de llança de la revolució pendiente, vivien en plenes carns, en les seves pròpies carns, la manca de llibertats i la repressió més violenta. Aquí va començar un gran desengany. El 1955, amb el preparatiu d'un polèmic Congreso de Escritores Jóvenes, a darrere del qual hi havia grups comunistes de, per exemple, Pradera, etc., lligat a aquest Congreso al Ministeri de Ruiz Jiménez, ja van derivar en un desengany i crispació que encara van anar més en augment perquè el seu, de Jorge Jordana, va endurir posicions i va censurar el propi Congreso. A l'any 1956, finalment, tota aquesta situació de desengany progressiu va patar. Es va fer un manifest a l'1 de febrer per part dels estudiants, impulsat per un grup comunista també, que proposava celebrar un Congreso Nacional d'Estudiantes, denunciant la pèssima situació de la universitat, la manca d'estímuls en la universitat. Ràpidament Falange va fer el seu propi contramanifest, els de primera línia, el 3 de febrer. El 7 de febrer, la 20a centúria de la Guàrdia de Franco va assaltar la Facultat de Dret de la Universitat de Madrid i va apallissar diversos estudiants. I l'endemà van fer el mateix a l'edifici universitari de San Bernardo, en resposta al trencament d'un símbol falangista. Els joves, per la seva part, van reaccionar amb agressivitat i la violència es va escalar. Va rebre fins i tot el degà, que era falangista, i després es van realitzar manifestacions estudiantils a Madrid contra el seu i contra la Falange. L'esclat, el culmen de tot plegat, el 9 de febrer, va ser un fet fortuït. Era el dia de l'estudiante caído i en un carrer, que és el carrer d'Alberto Aguilera, es van creuar un grup de falangistes que tornava de l'homenatge a Matías Montero, a l'estudiante caído, i un grup d'estudiants que protestava pels fets dels dies 7 i 8. Llavors, un jove falangista, Miguel Álvarez, es va disparar a si mateix. Se li va disparar l'arma i es va disparar al cap i va quedar en estat crític. Llavors, clar, es va produir una onada d'indignació dins de la Falange, una reacció airada, bestial de la premsa oficial falangista, amb amenaces de represàlies. Es constatava que Falange havia perdut el control de la situació i l'experiment d'obertura es va bloquejar. Quina lectura oficial en va fer Falange? Tot ha estat una mera conspiració comunista. Quina lectura va fer Falange realment a nivell intern? Doncs jo he trobat un informe amb una bona dosi d'autocrítica. Evidentment, la Falange dura que reacciona als estudiants no combrega amb els comprensius, que seran inhabilitats o cessats. Però s'accepta que els estudiants tenen una situació complicada. Es reconeix que molts d'ells veuen el seu com mera policia política. Es reconeix que s'haurien d'obrir noves vies d'accés a les jerarquies del seu. Creuen que convindria donar un paper més rellevant a la militància del partit en general i consideren, altrament, que el gruix de les classes mitjanes espanyoles no rebia prou ajudes econòmiques en un context de crisi i que per això la base social falangista no s'ampliava. En pocs dies, fos com fos, de tot plegat, el projecte dels falangistes comprensius va quedar desmuntat. I Ruiz Jiménez i el mateix secretari general del movimiento, Fernández Cuesta, van ser cessats. Que per cert, Fernández Cuesta el va enganxar de viatge, no va poder ni reaccionar. El relleu el prendrà José Luis de Arrese, que ja havia estat ministro secretario general del movimiento fins que es va anul·lar la categoria de ministeri a la secretaria, a l'any 1945. Arrese, des d'un principi, va rebre moltíssimes mostres de suport, però ell era partidari d'una estratègia diferent a la dels falangistes comprensius. I aquesta estratègia la va plasmar en dues expressions en un important discurs a Valladolid, al març de 1956. Aquestes eren ganar la calle i estructurar el régimen. Què volia dir ganar la calle? Volia dir que lluitar per identificar perquè s'identifiquessin totes les bondats del règim amb el partit, per tal de guanyar adhesió per part de bona part de la societat. Què significava estructurar el régimen? Doncs fixar per llei que Falange, un cop mort Franco, heretaria la pràctica totalitat, si no la totalitat, del seu poder absolut. Com s'estructuraria aquest nou règim? Doncs a través de tres lleis fonamentals.
la Ley Orgánica del Movimiento Nacional, la Ley de Ordenación del Gobierno y la Ley de Principios Fundamentales del Movimiento. Qui treballaria en els avantprojectes d'aquestes lleis? L'Instituto d'Estudios Políticos, la institució de pensament polític franquista, dirigida per Emilio Lamo de Espinosa i la seva mà dreta, que era Manuel Fraga Iribarne, i amb els quals Arrese col·laboraria intensament. Alguns corrents del partit, com per exemple la Falange Asturiana manifestava en un informe, no veien factible que aquesta estructuració del règim s'hagués de fer abans de guanyar els carrers. Creien que calien més suports socials per recuperar la credibilitat i el prestigi que consideraven directament tacats. Per què? Per manca d'exemplaritat, per manca de crítica, per manca d'iniciativa política i d'abús de retòrica. La retòrica falangista era insondable. Fan crítica igualment, feien, seguint l'estela dels comprensivos, d'una altra vegada el sistema social de vencedors i vençuts establert durant la Guerra Civil. Quin contingut essencial tenien les lleis fundamentals? El bloc de les tres, no? Plantejaven un model de règim franquista totalitari de partit únic, on la Falange tenia l'hegemonia com a grup de poder. Tenia el control polític i administratiu de tot l'Estat. El Consejo Nacional del Movimiento es convertia de facto en el centre de poder de la dictadura. El Consejo Nacional controlava el personal polític franquista. Intervenia activa i passivament en l'elaboració de lleis. Fiscalitzava el govern en qualsevol actuació. I la seva composició garantia una majoria absoluta falangista en qualsevol cosa que es votés, assegurant l'hegemonia de les decisions preses pel partit. De facto, el secretario nacional del movimiento, que ja no seria general sinó nacional, seria la figura més poderosa, però no substituiria el caudillo, perquè el Consejo Nacional seria el que actuaria com una mena de caudillo col·legiat. Per tirar endavant aquests avantprojectes, es va crear al maig del 1956, 2 mesos després que Arrese fes el seu discurs a Valladolid, de les seves intencions, una comissió des de la Junta Política de FEDCONS per tractar les lleis. Però la comissió aquesta més aviat va esdevenir un espai d'enfrontament entre partidaris i detractors de les lleis que li proposava Arrese. En el seu diari personal documenta les seves successives reunions formals en aquesta comissió, i informals al respecte. I què notifica Arrese? Què comprova? Doncs que el ministro de Justicia, Antonio Iturmendi, i el ministro subsecretario de la Presidencia, Luis Carrero Blanco, estan atrinxats en negar que aquestes lleis tirin endavant. O sigui, estan obsessionats per impedir que aquestes lleis tirin endavant. Què més comprova? Que Franco està al mig. Franco està indecis i insegur. Per una part, és partidari d'Arrese. Ideològicament és partidari d'Arrese. Quan Arrese li argumenta les seves raons, Franco li dona la raó. Però està influenciat per Carrero Blanco i també ell mateix té reticències a l'hora de concretar el seu poder. Però no només Franco està indecis i Iturmendi i Carrero estan oposats. En el propi partit, en la pròpia Falange, l'anterior ministro secretario general, Fernández Cuesta, titlla ni més ni menys que el projecte d'Arrese com del Soviet Suprem. O sigui, no està gens d'acord en que continuï. I aquest projecte acabarà fracassant. Però la raó no són totes aquestes indecisions, oposicions. La raó principal és que l'Església, que dona suport al règim, envia un ultimàtum a Franco. Els cardenals li fan una carta a Franco i li diuen que si tira endavant les lleis, l'Església Catòlica retirarà el suport a la dictadura. Perquè l'Església no vol perdre el seu espai d'influència. Com a grup de poder en el règim no el vol perdre i no pot consentir que Falange ho acapari tot. També és cert que el moment històric del totalitarisme havia passat, almenys el feixista de partit únic. Franco, sí, no tenia motivació per concretar i per tant limitar el seu poder, i en general, certes elits del règim, aquí intento ser curós perquè en l'historiografia moltes vegades fa servir termes diferents o contraposats sobre quines són aquestes elits, són individus. Individus que són part de l'Opus Dei, són tecnòcrates de l'Opus Dei, són individus nacionalcatòlics, tradicionalistes, juanistes, en qualsevol cas, individus que estan en una xarxa d'interessos clientelars comuna, que el que temen és un trencament dels consensos establerts en el nou estat. Temen simplement una desestabilització del règim pel fet que Falange ho acapari tot. També de cara
a Europa. El fracàs de Resse derivarà en una crisi política. A Resse en cap cas qüestionarà Franco, però rebrà mostres de suport per part de certs falangistes dient-li que incondicionalment estan a les seves ordres, que ell doni ordres. I hi ha una certa conspiranoia des de la premsa internacional de que pot haver fins i tot una guerra civil entre Falange i la resta del règim, cosa que és absolutament inverosímil, però sí que existeix una tensió i sí que està en mans de Resse decidir si aquesta crisi va més o no. A Resse, evidentment, es manté fidel a Franco i quan s'allunya, se'n va al seu poble natal a retirar-se, consideren que està desobeint a Franco, torna immediatament per demostrar que no, que ell està al costat del caudillo, malgrat no estigui d'acord amb una decisió que ha pres. I, evidentment, aquesta crisi, aquest cessament de Resse com a ministre o secretari general del movimiento, no com a ministre, perquè després passarà a ser ministre de la Vivienda, derivarà en un canvi de govern on es donarà més rellevància als tecnòcrates de l'Opus Dei, que sobretot se'ls col·locarà allà per mirar de solucionar la crisi econòmica galopant que està assolant Espanya i a la qual el govern d'aquell moment no hi trobava solució. Però, malgrat la derrota de Resse, hi ha un gran però. Falange continua sent la força del franquisme amb una presència política generalitzada en tot el territori, nacional, provincial, comarcal. El 1958 es promulga la Ley de Principios Fundamentales del Movimiento, que institucionalitza la Falange i consolida el seu espai de poder a través del sistema legal del règim. El nou ministre secretari, el que rellevarà Resse, José Solís Ruiz, emprendrà una nova iniciativa per les ambicions falangistes, centrant-se en el sindicato vertical, fent propaganda de la seva representativitat i cercant la seva reforma interna. Intentarà donar protagonisme a Falange amb una nova estratègia. La transformació socioeconòmica d'Espanya, que serà radical a partir dels anys 60, mostrarà una Falange amb capacitat adaptativa, perquè amb el pas dels anys es constata que el partit preval, es manté i reforça el seu poder, especialment des del Consejo Nacional del Movimiento, que a finals de la dictadura continuarà i, sobretot, en aquell moment guanyarà prerrogatives. A mode de conclusions, podem dir que la Falange dels anys 50 es caracteritza per una forta iniciativa política per reafirmar-se, consolidar-se i expandir-se, per una gran inquietud i pel reclam de la revolució pendiente. Les batalles es van donar a les altes esferes de la política, a diferència de futures que es donarien de forma més lateral, però també més realista a l'hora d'assolir ambicions. Falange va clamar a favor de necessitats polítiques per la supervivència del nou Estado pròpies de la modernitat, i en cap cas es va mostrar immòbil. Des del seu interior, moltes veus rebutjaven la corrupció, reclamaven la ejemplaritat en el partit i en el règim, volien incorporar a les noves generacions en les jerarquies, apel·laven a la transparència, a l'eficiència, volien ampliar els suports socials i no sempre combregaven amb la cúpula de poder. La Falange inquieta va reactivar-se als anys 50, però després no es va desactivar, sinó que es va adaptar i va canviar d'estratègia. La derrota, per tant, aquesta derrota definitiva que convirtió, en paraules de Tusell, a Falange en nada más que un suspiro, mai va ser definitiva, perquè sempre va acabar emergint una nova batalla. Més aviat, els estudis que succeeixen sobre les diferents etapes conviden a observar una Falange amb una voluntat expansiva, que això sí, va acompanyada d'un mur que limita sempre l'espai de les seves ambicions. Però la seva presència i el seu paper sempre seran essencials en el règim. Gràcies.